Bones tardes. Excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres acadèmiques i acadèmics, senyores i senyors, autoritats, amics, no tan sols els que estan presents aquí avui en nosaltres, també el canal YouTube de la nostra acadèmia, que també ens segueix molta gent, i una especial salutació a tots els alumnes, professors i companys de l'Escola Universitària ADM UIB. Gràcies per estar aquí a tothom. Avui parlarem d'un tema un poquet títol un poquet que segurament no haureu sentit moltes vegades, la paraula àptica. Àptic ja vull dir per endavant que significa en tacte, que és tàctil. I una simulació àptica i hologràfica vol dir que serà una simulació que nosaltres podrem veure en 3 dimensions, que podrem rotar, que podrem mirar, que podrem girar i que també podrem tocar. Aquí està el quid de la qüestió d'aquesta conferència d'avui. Us vull presentar també d'una manera breu la nostra escola, per qui no la coneix, perquè és una escola recent, odontologia va ser el primer grau que se va instaurar. És un centre adscrit a la Universitat de les Illes Balears, per tant és una gestió privada, però tot el que és acadèmic, el reglament acadèmic i els docents, tot és públic, és la mateixa normativa que té la UIB. I, com dic, fa 7 anys van començar amb la instauració del primer grau, el grau d'odontologia. Estem en el polígon de Sant Rossinyol, el que nosaltres dèiem el campus de Sant Rossinyol, que és l'edifici que heu vist, i ja també estem en el darrer curs, en el 4è curs de Nutrició Humana i Dietètica, i també el grau de Belles Arts, també que fa 2 anys que està iniciat. La darrera, instauració de postgrau, en aquest cas, és aquest màster oficial en odontologia digital. És un màster que començarà aquest curs acadèmic i que obrim també un altre camp oficial dins el que és l'ensenyament universitari. Odontologia està molt acostumat en el que són els simuladors. Des de sempre han tingut simuladors. Nosaltres no hem passat mai de lo que és la teoria a la clínica, sempre hem passat per la simulació. Hi ha molts estudis que no tenen aquesta vessant de simulació. I nosaltres tenim molts de models de simuladors, hem vist el que dèiem els fantomes senzills, uns fantomes que són ja més sofisticats, que és com si fos un equip dental, té el mateix instrumental, com veus hi ha unes mangueres, que també hi ha turbines, hi ha aire comprimit, tots els elements que se poden utilitzar en una clínica dental, el tenim aquí, però el pacient aquí és l'única que envia. El pacient és aquest cap, aquesta estructura que veus a dalt, en el crani, en la boca, que té dents, que se poden canviar, que els poden treballar. És a dir, estem molt avasats a la simulació perquè abans d'arribar a el que són aquests gabinets, aquests sillons dentals, nosaltres necessitàvem un aprenentatge perquè fem feina una part molt petita de la boca, amb uns elements, amb una tecnologia, amb unes eines que són delicades, totes tallen, totes abrasionen, han d'anar molt al tanto, i per això nosaltres, abans d'arribar ja a les clíniques que hi ha avui en dia, com la que tenim aquí a l'escola ADEMA, ja el que és la clínica, tenim 16 gabinets individuals que tots ja estan incorporant tota la tecnologia que tenim. Els escàners intraorals, plasma ric en plaquetes, microscopi per fer feina amb molt més augment, amb tractaments ja molt més sofisticats, i per arribar aquí hem hagut de fer una simulació. Aquesta simulació nosaltres ara l'estem fent paral·lelament a la que heu vist fins ara, que és la simulació analògica. Són aquests elements que són, com heu vist, aquests caps, aquestes boques artificials, aquestes boques per fer pràctiques, preclíniques, evidentment, i per això se mos ha presentat l'oportunitat
d'adquirir, com molt bé va explicar a una conferència el curs passat el nostre president, el senyor Diego González, l'adquisició del primer simulador àptic, com deia aquesta paraula, aquest simulador àptic, que poden tocar, poden veure la duresa del que nosaltres tenim, del que nosaltres estem treballant. I aquest simulador, clar, ens ha canviat tot el panorama de l'ensenyança, de la docència. Per què? Perquè anant paral·lelament encara, sabem que el simulador analògic li costarà desaparèixer, estem segurs que arribarà a desaparèixer, ja veurem per què, i estem treballant ja amb aquests simuladors. Aquests simuladors ens han obert les portes a un aprenentatge i una avaluació molt precisa, com veurem. Aquesta és una altra simulació de taules, un simulador més senzill, el que és la carcassa, perquè la tecnologia és la mateixa que aquest primer que heu vist. Primer vàrem adquirir dos simuladors, com els que heu vist abans, però avui ja tenim una sala de simuladors. Crec que som l'única facultat d'odontologia que utilitza simuladors habitualment d'una manera programada, una manera programada a tots els cursos, pràcticament. Aquí tenim una sala de 16 simuladors i allà on feien les pràctiques àptiques i hologràfiques. I on ha arribat fins ara aquesta tecnologia? Jo vull aprofitar per dir que l'escola ADEMA és un centre d'innovació en el que és la simulació, perquè realment l'empresa que ens serveix, Virtici, és una empresa que s'ha sorprès d'aquest interès que tenim nosaltres per poder treballar, per poder perfeccionar, perquè ens escoltin i ens puguin adaptar tot el que són les noves tecnologies. I hem arribat en aquest punt, en aquestes lents, en aquestes ulleres, en aquestes visions que ja heu vist a videojocs, que ja heu vist a moltes bandes, que ens incorpora cap a un camí que és cap al metavers. Ara ho veurem un poc el que és també, i això és gràcies al senyor James Markey, que tenim a l'esquerra, que és el tècnic, que ens dona el suport a totes aquestes innovacions, a tots aquests simuladors, gràcies, com he dit, al senyor Diego González, el nostre president, que ha apostat per aquesta eina. És una eina que a nosaltres ens ha obert moltes portes, hem anat per tot el món, hem anat inclús a Xina, a Nova York University, a Itàlia, inclús a Marroc, a tots els llocs que ens han sol·licitat a València. Vull dir, tenim constant input perquè, inclús Nord i Sud-amèrica, i perquè tenim una experiència ja amb el que són aquests simuladors. El metavers simplement és una simulació avançada. Per què? Perquè fins ara hem vist que aquests simuladors, sense aquestes lentes, sense aquestes imatges que veiem a través d'aquest ordinador, el que fa és un engany en el nostre cervell. Nosaltres, la immersió parcial que era fer feina amb un ordenador, que sabem que estem dins una aula, que estem davant d'un ordenador, amb aquesta aparatologia de darrera tecnologia que hem adquirit, nosaltres ja no entram en una sala d'ordenadors, entram dins una clínica dental virtual. I ens veiem a nosaltres a dintre, veiem el nostre avatar. Hem de pensar que el metavers, com diu la darrera paràgraf de baix, és una realitat física virtualment augmentada, o sigui, és el que veiem i coneixem, però augmentada, amb una informació que ens pot aparèixer, amb unes lletres que veiem que ens estan guiant el que és la realitat virtual, perquè l'avatar que veiem que mou les nostres turbines i els nostres aparells estan informats per una realitat virtual augmentada a un espai virtual físicament persistent. És a dir, nosaltres podem interactuar entre altres avatars, podem interactuar inclús en el mateix sistema informàtic. Per això és molt important aquest pas que hem arribat a aconseguir, i veurem en el final que és el títol d'aquesta conferència, allà on volem arribar. Nosaltres volem arribar a fer tractaments reals amb aquest sistema.
no tractaments d'exercici amb uns models predeterminats que ens ofereix la indústria, en aquest cas virtici, sinó que no, nosaltres ja no farem uns models amb uns exercicis concrets, nosaltres importarem pacients aquí dins i els hi ficarem a dins el metavers i nosaltres els tractarem i els tocarem, practicarem les vegades que faci falta fins a dominar aquest tractament que nosaltres hem de fer. Evidentment, en aquest cas parlo del tractament més sofisticat que tenim nosaltres, que és la implantologia oral. Estrepenar maxil·lar superior, mandíbula, sabem que en el cap tenim 12 parts craneals i hem d'anar molt alerta amb aquests paquets vasculonerviosos perquè ens estan limitant les nostres maniobres que podem conèixer perfectament en la tecnologia que ara veurem. Evidentment, durant la pandèmia ens va servir perfectament. Aquí veiem els casos, la llar que tenim també a EDEMA, per les mascaretes que també coneixeu, perquè s'ha presentat aquí, ens va salvar les pràctiques perquè no podíem fer pràctiques clíniques i sabem que nosaltres no vàrem aturar la docència ni un dia durant la pandèmia i vàrem continuar treballant en els simuladors. Aquests simuladors que ens donaven una experiència més enllà d'aquests fantomes que hem vist en les mangueres, sinó bastant més enllà. Inclús ha arribat a un interès per part d'ADEMA per l'escola que per primera vegada per accedir als estudis d'odontologia ens va aprovar a la Universitat de les Illes Balears una petició nostra perquè hi hagi proves d'actitud personal per ingressar en els estudis d'odontologia. Penseu que hi ha molta demanda en aquest grau, 300, 400, vull dir, cada any varia, però només tenim, en aquest cas ara només tenim 40 places. Evidentment, per nosaltres triar, fer un cribatge de les persones que estan interessades en odontologia, per nosaltres ja els hi feim fer una prova d'actitud personal. Aquesta prova d'actitud personal el que mira sobretot és un tipus d'intel·ligència, és intel·ligència espacial, d'espai. La intel·ligència espacial dins el món de l'odontologia és bàsic. És bàsic i ens va molt bé aquells alumnes que ja venen amb aquesta predisposició. I per això, ja en aquestes proves d'aquest any, ja han passat aquesta prova especial en els simuladors. I no els hi han fet fer tallar una lletreta i tal, sinó que ja els hi han fet fer una obturació d'un molar, per veure també si saben el que és un molar, si saben el que és. I, evidentment, després la selecció vendrà donada amb un excés de places d'aprovats de prova d'actitud personal, vendrà per les notes de selectivitat, evidentment. Penseu que si ingressen dels alumnes a la nostra escola segueix els mateixos criteris, com he dit, que és la universitat pública que representa la Universitat de les Illes Balears. I aquí els hem fet fer unes proves, aquí veiem un petit vídeo d'un alumne, en aquest cas, que està tallant uns exercicis, no d'un cas real, evidentment, és un cas que ens ha servit, que ens serveix el programa que tenim dels nostres simuladors, i ha de treure tota aquesta substància blava. I aquesta substància blava té la duresa de l'esmalt real, perquè així està calibrat aquest simulador. I el que era groc era la dentina, i la dentina té aquesta qualitat de la duresa menys dur que l'esmalt, però que també han d'anar alerta a trepanar, perquè això passa en la boca, en els pacients, en cas real, i aquí ja veiem, després veurem quina avaluació els hi feim en aquests alumnes. Una avaluació que la nota no la posem nosaltres, la nota se la posen ells, evidentment, perquè l'aparell nosaltres els hi hem donat unes fites. Ha de tenir un percentatge d'especificitat, de sensibilitat, un temps també per fer-ho, i tot això ens ve regulat en els valors que nosaltres traiem de cada un dels alumnes que volen estudiar odontologia. Per això aquest simulador, imagineu traslladar això en el grau, ens dona una precisió en l'avaluació, sabem perfectament si un alumne ens fa bé una endolància, si ens fa bé una obturació, si ens fa bé un tallat.
I nosaltres aquí, per aquest alumne, per exemple, s'endú aquesta còpia, que heu vist en dues fulles, una sellada per ell i una sellada per nosaltres. És a dir, que qui ha entrat i ha tret una bona nota, una bona qualificació de la prova d'actitud personal, ha estat el mateix alumne. Evidentment, això han fet un itinerari també en el grau de l'ontologia a cada un dels cursos i cada un dels semestres que tenim. I, evidentment, això és habitual, tenir aquestes pràctiques amb els alumnes per veure el que estan fent i el que estan practicant. Per exemple, torna a ser una obturació per no mostrar apertures camerals i coses que són un poc més sofisticades, però aquí veiem el simulador, a veure aquest alumne, en aquest cas, a veure si ens fa un bon tractament, a veure si ha adquirit els coneixements i els pot posar en pràctica. I se trobaran les dificultats que se trobarà amb una boca, amb un esmalt duríssim, que s'ha de fer una pressió molt específica, amb unes fresses que podem triar també, per veure algun exemple, podem parar fresses diamantades, podem parar fresses de tuster, podem anar provant i l'alumne ha de saber perfectament quin instrumental específic ha d'utilitzar. Evidentment, hi ha unes feines d'habituació, aquí tenim 3 pastilles, una és esmalt, una és dentina, una és os, perquè vegi l'alumne abans d'entrar en un exercici determinat, fer aquestes pràctiques, i tenim aquí, que serien les proves de familiarització, però després tenim totes les àrees que nosaltres tenim en el món de l'odontologia. I podem anar aplicant tractaments en casos que són predeterminats. Aquí no són casos reals, estem encara en casos predeterminats. Però ho explico perquè vegeu aquí una episiotomia, etc. Tots aquests tractaments que van apareguent. Però han juntat 2 tecnologies que ens ha donat el títol d'aquesta conferència d'avui, que és el CBCT, el TAC d'ascònic. El TAC d'ascònic, juntament amb el simulador, és aquí allà on han trobat la planificació d'intervencions quirúrgiques. Repeteix que en el nostre cas és implantologia oral, això ho podem traslladar a la traumatologia, a la neurocirurgia, a la podologia, a qualsevol actuació que nosaltres haguem de tocar teixits blancs, tocar os, tocar plaques i caragols, totes aquestes actuacions que nosaltres necessitem una experiència concreta, sempre, i diferent en cada cas, en cada pacient. I és aquí, allà on començam en els casos. Nosaltres podem importar des del CBCT en el simulador un cas. Aquí en tenim un extrem lliure a la mandíbula que no té molars i aquest pacient s'ha de posar implants. Aquí s'ha de posar implants i per nosaltres què fèiem fins ara? Demanàvem un TAC, ho miràvem 14 vegades, quins implants posa aquí, miràvem la secció, a veure quin diàmetre, perquè aquest implant hi ha de 2,5 mil·límetres fins a 5 mil·límetres de diàmetre, de 10 mil·límetres o de 6 mil·límetres fins a, ara hi ha cigomàtics que tenen 30 mil·límetres. És a dir, nosaltres hem de triar, hem de planificar aquest tractament. Quina millor manera no és planificar un tractament provant totes aquestes proves que nosaltres hem demanat, una ortopantomografia, un CBCT, unes plaques, un escàner intraoral, perquè nosaltres després tots aquests arxius els podem superposar, estem xerrant del mateix pacient. I en aquest cas, el que farem serà la segmentació dels arxius d'ICOM que ens dona el CBCT. Aquests arxius els segmentam no com fèiem en SOTAC normal, que no era d'ascònic. En SOTAC normal tenien la segmentació que era com a fer llesques, com a fer talls perpendiculars a l'eix de la mandíbula, per exemple, en aquest cas, i veure cada tall per on passava el nervi dentari inferior, on hi havia el foramen mentonià, on quina quantitat d'os teníem, si teníem prou gruixa per posar un implant i no és necessari fer una regeneració òssia. Nosaltres aquí tenim tota aquesta informació en la segmentació dels arxius d'ICOM, que ens dona la duresa del material.
perquè aquest programa ens diu si un os és cortical, si un os és esponjós i tots aquests grups, un os tipus 1, tipus 2, tipus 3, tipus 4, depenent de la seva duresa i de la seva quantitat de teixit calcificat. Tota aquesta segmentació dels arxius DICOM no els podem veure en el simulador. Necessitem transformar-los en arxius STL. Aquest sí que ho veiem. Però l'arxiu STL no és àptic, no ho podem tocar. I què fem? Superposam el que sí podem veure la seva duresa, que és l'arxiu DICOM segmentat. Segmentat vol dir que nosaltres, per exemple, aquí necessitem una segmentació que sigui de teixit dur ossi. I nosaltres ho podem calibrar. I traiem aquest arxiu segmentat de teixit dur de la mandíbula, en aquest cas, que és el que veiem aquí. Això és el teixit dur de la part del CBCT que nosaltres volem treballar. I ho superposam a l'arxiu STL. D'aquestes maneres, quan els superposam, tenim visió i tacte. I aquí començam la nostra feina. Que la nostra feina és a veure, ara aquí ja tenc una estructura, com diu el títol d'aquesta conferència, l'oportunitat de fer una planificació àptica perquè la puc tocar i hologràfica perquè és 3D i jo puc girar, puc mirar, puc tear, puc mesurar quin os tenc damunt el nivell dentari, quins implants puc posar, perquè aquí, en aquest programa, podem introduir implants comercials. En aquest cas és un implant Astra, un implant molt famós dins el món de l'odontologia, i nosaltres tenim aquí tot el catàleg dels implants Astra, els curts, els llargs, els estrets, els amples. Tenim tot l'instrumental que necessita, perquè cada implant té una seriada de freses per posar l'implant dins l'os. I nosaltres podem trepenar aquí en el sistema i mostrar igual que la duresa que nosaltres treballarem després en el pacient, perquè nosaltres tenim el CBCT d'aquest pacient i podem actuar damunt ell. I aquí, per nosaltres, en la programació, tindrem un implant Astra de 9 mil·límetres de diàmetre, 9 mil·límetres de llarg, 4,2 de diàmetre, perquè és el que hem vist que en aquest pacient és el que ens va millor i hem seleccionat aquest implant. Nosaltres aquest implant el col·locarem a l'os allà on nosaltres volem posar. Si volem posar un implant, si volem posar 2 implants, si volem posar 6 implants, és igual, tot l'estudi és l'exemple. En aquest cas real, perquè aquí nosaltres anem moguent aquest implant que nosaltres hem triat de la casa Astra i el anem col·locant aquí en l'inclinació i tridimensional que nosaltres ho volem posar. De tal manera que tenim l'estudi complet d'aquest pacient, tenim l'imatge en l'escàner, tot això ho superposam i aquí començam l'exercici. Posam aquella avaluació que fèiem en aquell alumne que volia ingressar a l'odontologia, que li dèiem si ho havia fet bé, si ho havia fet malament, si s'havia passat, si havia anat massa profundament. Perquè aquí tindrem el mateix. Nosaltres tindrem aquí unes mesures òptimes per fer aquest tractament. I segurament la primera vegada no m'ho anirà bé. Segurament, per què? Perquè la primera vegada les coses qualque pic costen. Encara que haguis posat 500 implants aquest any. És igual. És un pacient nou. Cada tractament és diferent. I aquí, per nosaltres, el que farem serà triar les freses que dirà. Les freses tenen una calibració, hem triat un implant de 9 mil·límetres, han d'anar alerta a no passar de profunditat, perquè davall hi ha el nervi dentari, la tercera branca del trigèmin, i hem d'anar molt alerta i respetuosos amb ell. En aquest cas, nosaltres, quan ja hem triat l'implant, nosaltres podem assenyalar amb aquestes dues, no sé si té, bé, igual, ja veus com dues barretes a dalt, a la part de dalt, que és l'eix ideal que nosaltres hem de trepenar perquè l'implant mos quedi allà on nosaltres hem planificat. Seria una guia quirúrgica, però una guia quirúrgica virtual. Tenim guies quirúrgiques de resina que se posen a la boca, però aquí la tenim tal. I què farem? Perquè nosaltres anirem, en aquest cas, anirem ajustant l'instrument que nosaltres emplearem per trepenar
i el posarem el més paral·lel, el més exacte possible en aquestes guies que nosaltres hem marcat, que sabem que són les guies que ens assenyalen en profunditat allà on volem posar l'implant d'una manera molt precisa. En aquest cas, veiem que ens hem passat de llarg, un poquet, perquè en comptes de 8 mil·límetres n'hem fet un parell més, ens marca la profunditat tot el temps que estem treballant, i tot això ara ho veurem també amb un exemple. Ho veurem amb un exemple que segurament serà el que ens mostrarà un poquet la més proximitat a el que faig. No sé si... Què fas aquí? Bé, aquí veurem un cas. Ara, potser, si mos poguessis ajudar, David, per aturar, si jo tenc d'aturar el vídeo. Bé, posarem marxa, però potser... puc aturar jo? Sí. Aquí tenim el que hem dit fins ara, totes les possibilitats que nosaltres tenim amb aquest sistema de simulació àtica. Aquí tenim un repàs del que hem fet. Aquí veiem tots els tractaments que es poden fer, els tractaments que ens dona aquest sistema. S'atura el que és d'abans, si puc lograr. Endolències, obturacions, tot això és el que hem vist, perquè ho veureu un cas real, d'així com nosaltres ho feim en la simulació. Aquí veiem els casos d'endolència, tots els exercicis que se poden fer, això és un banc d'exercicis que podem treballar. Això és el que feim habitualment en el grau, i els darrers anys és quan entrem ja dins els casos com els que hem vist. Els casos d'implantologia, que per nosaltres potser serien els més sofisticats i que se poden beneficiar molt d'aquest sistema àptic. Aquí tenim els casos que hem vist abans, que aquí triarem les fresses que nosaltres volem utilitzar. Triarem el sistema i hi haurà la combinació que nosaltres volem. Aquí posarem les fites que nosaltres volem utilitzar per fer aquest cas concret. Aquí ja tenim aquests dos cilindres que ens assenyalen perfectament la direcció tridimensional que nosaltres volem utilitzar. I ja començarem en la trepanació. Sabem quina profunditat hem d'utilitzar, començarem entrepans de diàmetre petit, perquè anirem augmentant el diàmetre per no encalentir sos és un teixit viu, hem d'anar molt en comptes i això ho hem de practicar també en la situació àptica. I aquí ja veiem en aquest quadre petit que tenim a la dreta la mà de l'operador que la té davall d'aquesta plataforma i ja està tocant la mandíbula en la duresa que se trobarà en el pacient. I veureu que ja farà un cops perquè la primera trepanació costa, perquè sos cortical llenega, difícil d'apurar. I aquí per nosaltres ja començarem la trepanació el més ajustada possible en aquestes guies quirúrgiques que nosaltres implementem. Aquí començarem a trepanar i aquí baix, ara no el veureu allà darrere, però allà ens va dient la profunditat que nosaltres estem utilitzant, perquè sabem que a baix tenim el dentari inferior. Aquí passam el primer drill, la primera fressa, és una fressa primeta, que ens dona ja la localització màxima precisa que nosaltres volem utilitzar, i la profunditat per unes renses que té la mateixa fressa, i nosaltres això ho fem, això és el que fem en clínica, això és el que fem quan parlem d'un cas d'implants.
no feim un tractament, no feim més que això. El que veig. Aquí ja veiem que el teixit blanc, el periòstic, està disparat, està en el periostocom, han descobert el que és la cresta òssia residual i és allà on nosaltres preparam els implants. Sempre hi ha sorpreses, sempre. I per evitar-les, aquest sistema és un sistema que evolucionarà moltíssim i s'utilitzarà perquè mos és fàcil. Si jo he de fer una intervenció a un pacient, evidentment m'estic més que abans hagi pogut provar en el seu CBCT, en el seu estudi, provar aquest tractament que jo li vull fer. Aquí teniu en temps real, la mà i l'estrapam, els instruments són els mateixos, són uns micromotors i un contraangles que nosaltres utilitzem, podem parar les revolucions que volem, podem utilitzar tot aquest sistema aquí per acabar, per fressar, el darrer, etc. Ho tenim tot, perquè tenim un sistema comercial que nosaltres aquí podem posar Nobel Pharma, podem parar no només Astra, podem parar BTI, podem posar Straumann, podem parar tots els sistemes que tenim. I després valorem el que hem fet, com vos deia. I nosaltres valorem si m'ha quedat bé, si m'ha quedat malament, si hem de repetir, si no ens ha anat bé, o tornar a repetir, i vos puc assegurar que la segona vegada queda molt millor i no t'he dit la tercera, la quarta vegada. I aquí nosaltres després valorarem perfectament si ho hem fet bé, perquè tindrem sempre unes línies. Això és un poquet un resum del que hem anat fent aquest darrer any en simulació, únicament en simulació. Hem presentat pòsters a congressos, hem fet ponències gairebé per tot arreu, també hem tingut uns premis, això és un premi que ens va donar Edutec, un congrés que se va fer aquest curs passat a la UIB, i vull destacar una cosa que això és part d'una tesis que està en marxa del professor Raúl Cuesta, que vos explicaré aquest pòster què representa. Aquest pòster el que té és que planifiqui un tractament, així com nosaltres ho hem fet en el simulador àptic, hem fet el tractament, i aquells cilindres que ens marcaven seguia ens donen una posició en els tres eixos de l'espai. Nosaltres sabem que si estem en aquells tres eixos amb una angulació que nosaltres hem planificat com a òptima, si nosaltres no sortim d'aquí i de la profunditat que hem fet, no ens equivocarem. El que fa aquest instrument és un instrument que hem dissenyat, és un instrument que ens marca constantment l'eix que nosaltres hem marcat en el simulador. Aquest eix que hem marcat en el simulador ho podem posar en el contraangle, en aquest instrument, i nosaltres ja en el pacient real no ens oblidem de la simulació òptica i hologràfica que hem fet abans. I ens diu exactament: te'n vas, ara estàs bé, trepana, ara estàs bé, te'n vas a vestibular, corregeix. I això ens dona una seguretat, sobretot a la primera fresa, que com he dit és de diàmetre menor, i nosaltres tenim un poc de marge encara per rectificar. I aquest didal, aquest anell que posam aquí, és les coordenades exactes en 3D, tridimensionals en els tres eixos del tractament que nosaltres hem planificat i que hem memoritzat amb aquell cilindre que hem traslladat en aquest instrument. Evidentment hem de posar el cap del pacient en una posició concreta en el terra horitzontal, tenim unes subjeccions molt senzilles perquè han de simular, han de traslladar el simulador en el pacient real. I això pot ser el darrer, està en investigació, això està en marxa, és una tesi doctoral que se va presentar aquí fa uns anys, als inicis, està a punt d'acabar, i seria el darrer que podríem veure en simulació. El metavers, amb aquesta simulació òptica, també ho van presentar en el Congrés de Facultat d'Odontologia aquest estiu passat, i no d'aquest any, sinó de l'any anterior. Aquest any s'ha fet a Liverpool, l'any passat ens va tocar a nosaltres, a Palma, al Palau de Congressos,
I ens van donar el premi, n'andarem a recollir aquest premi per aquestes aplicacions del metavers a l'ensenyament de l'odontologia. Evidentment va ser perquè veig que la idea agrada, la idea segurament s'anirà implantant, evidentment no regalen els simuladors, més avanci abarataran el seu preu i evidentment estem amb això. Ara, amb què estem també? Estem en l'anestèsia. Nosaltres l'anestèsia no la podem simular. Fins ara, en els fantomes, impossible. Nosaltres hem d'anestesiar, quan és una anestèsia troncular, hem d'anestesiar l'espina dels pits, una estructura anatòmica concreta que està a la rama de la mandíbula. I allà on entra el nervi dentari inferior a la branca mandibular. Si no posam l'anestèsia allà, no s'adormen el segon premolar i 3 molars que tenim a la mandíbula. En aquest cas, estem ara estudiant també una tècnica àptica, perquè dic que en la segmentació també podem posar segments d'estructures blanes, no només òssies. En la segmentació dels arxius d'ICOM podem posar qualsevol duresa i nosaltres estem ja utilitzant aquesta inclinació que hem de travessar el pterigoidea intern, és un múscul molt gran, les bues són molt llargues i sempre hi ha el perill de passar de llis i dormís facial, que és una feta secundari lleu, perquè se t'adona mitja cara, però després quan se'n va a la feta de l'anestèsia aquí no ha passat res, però el susto que s'endú el pacient i el dentista, evidentment. Aquí què passa? Aquí nosaltres podem veure també la inclinació que li hem de donar a la bua, que hem de travessar un múscul, que és un múscul molt potent, és com el massetell intern, vull dir, és un múscul molt potent, i estem, en el cas de l'irtici, estem investigant això. Evidentment, volia fer uns comentaris també en els simuladors. Hem anat més enllà perquè nosaltres convivim en belles arts i convivim en nutrició humana i dietètica. I llavors, per acabar, volia donar unes certes nocions del que se fan en els simuladors a belles arts, evidentment. Aquí tenim una escultura, el primer NFT àptic del món, que és la professora i cap d'estudis de Belles Arts, Amparo Sart, que molts coneixereu, una de les nostres artistes de les nostres illes, de la nostra terra, més famoses, a més que està a la cresta. I aquí també podem introduir elements sòlids aquí, i podem fer escultures, i podem retocar aquest cas, que és autorretrat, això és el bust de la professora, del seu bust d'Amparo Sart, i ella té una tècnica de perforacions, també té escultures de metalls, d'acers, és un tema que li agrada molt, i el seu simulador és una exposició. Ha fet 2 obres molt importants, que és una, crec que se deia, si no m'equivoco, Matar a l'artista, que era que qui anava a veure la seva exposició podia utilitzar el simulador i fer forats o fer experiències retocant l'escultura que ella presenta o l'escultura que ella exposa, i també l'altre, com aquest, que és l'autorretrat, que és la persona que va a l'exposició pot tocar l'escultura amb un instrument, la punta del simulador, que és per tocar la duresa i la superfície rugosa, si és llisa i tal. I aquí també li poden donar duresa de marbre, de guix, de terracota, de tal. I, evidentment, ja han fet estudis conjunts. També no tenc imatges, però també en nutrició humana i dietètica també hi ha una utilitat que segurament veurem també, que és la duresa dels aliments. Una fruita, si és madura o no, una cocció, si està cuita o no, si no ficam un guinevet o ficam a la coca per veure si està cuita o no. En el simulador crec que podem experimentar també dins el món de la nutrició humana i dietètica amb aquests sistemes.
Això és tot el que havia preparat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, doctor Riutort, per aquesta conferència estimulant. Jo, antes de donar la paraula a l'audiència, volia fer una pregunta. És, la vida real, després d'un alumne que aprèn a fer aquestes coses amb tanta ajuda, diríem, d'informàtica i tal, no se troba un poquet indefens quan actua sobre un malalt real? Bueno, segurament sí, però consciència. És a dir, el pitjor, el millor que podríem fer és llançar-nos a un pacient sense haver experimentat això. Que és allà on hi ha hagut, potser, aquests primers accidents o tractaments un poquet que no han quedat així com nosaltres voldríem. Això realment és així, perquè en tota aquesta ajuda, de tota manera, molta part d'ella la traslada. Avui en dia tenim microscopis, tenim escàners intraorals, tenim un control del que feim que abans no existia. Abans fèiem les pràctiques en sols model de Sant Tomàs i començaves el curs següent i tenies un pacient assegut. I si no havies practicat l'anestèsia, doncs mira, fes el que trobis. I hi havia qualque dentista que les tronculars no li anaven bé i començava i el primer 2 anys no parava tronculars, parava infiltratives, que són molt més fàcils. I això un poquet. Molt bé, s'obri el torn de paraules. Si hi ha alguna pregunta, algun comentari, s'aixeca la mà i donarem el micròfon. Ja? Doctora Barceló. Bueno, felicitats, Pere, perquè per això és un món totalment desconegut. Tu llavors que proposes que a una consulta d'un dentista, d'un odontòleg, hi ha d'haver un simulador? O vosaltres fareu un pot de consultors, de preguntes o de pacients difícils, per exemple? Bueno, ara, per totes les consultes, ja tenim molta informació. Perquè allà on encomanam, si no tenim CBCT, ara ja els tacs, a moltes consultes ja és tac d'as cònic, moltíssims. És una cosa que no té retorn, ja anirem cap a ell. Evidentment, el simulador potser tardarà o no tardarà, però serà un element més. Nosaltres ja podem... Tot això de jugar en s'implanta dins SOS, ja ho tenim. Està totes les consultes. Els programes de CBCTs ja ens donen. I ens envien un arxiu. No el podem tocar, evidentment, no el podem trepanar, no tenim el kit comercial, no el tenim perquè no existeix, això ho tenim nosaltres, però no ho té ningú. Jo crec que arribarà perquè al final són coses que ajudaran, i és com tota la tecnologia. Aviat ara els cotxes ja d'un navegador, bueno, sí, ara els cotxes ja d'un navegador, perquè ara ja té un preu assequible, veig que ens ajuda, ens podem moure amb més tranquil·litat. I jo crec que això també, ja crec que... Sí, adelante. Estamos en una Real Academia de Medicina, nos has hablado de la utilidad que tiene en odontología, en nutrición, en bellas artes, pero en el campo de la medicina, como ciencia, ¿qué utilidad puede tener estos simuladores? Yo lo veo muy interesante en neurocirugía, en estas placas que ponen entre cuerpos vertebrales, en cirugía columna cervical, que hay muchos paquetes vasculonerviosos, que no saben exactamente los neurocirujanos lo que se van a encontrar. Se pueden encontrar, pues, esto que dice, ¿no? La vértebra, es que era serrín, por ejemplo, ¿no? Todo esto lo veríamos aquí. Nos inventamos la zona que queremos intervenir y tendremos una idea bastante aproximada de lo que nos vamos a encontrar. Traumatología también, ¿no? Cuando tenemos que hacer una intervención, por ejemplo, de una fractura de escafoides, que se hacen ya transcutáneas con un eje 3D determinado,
pero si nosotros pudiésemos estabilizar una mano con un estudio de simulación áptica 3D, podríamos a lo mejor conseguir al menos probarlo una vez o dos, a ver si se nos juntan los trozos, a ver qué pasa, ¿no? A ver qué dificultades podemos tener, ¿no? Yo lo veo un poquito en estos campos, sobre todo. A mí la neurocirugía siempre me ha causado... Nosotros estamos con 12 pares craneales, pero es que la neurocirugía está con toda la... con toda la médula espinal, ¿no? Con todas las salidas. Bueno, a ver quién se mete ahí, quién coge el bisturí o el trépano y la placa y empieza a taladrar los cuerpos vertebrales, ¿no? Esto es un poco la visión que tengo. ¿Alguna intervención más? Aquí, micrófono, por favor. Doctor Ritor, darle la enhorabuena por la exposición. Soy el vicepresidente del Colegio de Médicos, soy otorrino, entonces estamos anatómicamente muy cercanos. A ver, la planificación quirúrgica con simulación se viene haciendo en medicina desde hace muchos años. Concretamente en mi hospital, en mi servicio, nosotros operamos la cirugía endoscópica con navegación intraoperatoria desde hace 20 años. Aquí, en la charla que ha comentado, quizás la innovación es el manejo áptico y holográfico del dispositivo con el que ustedes planifican la cirugía. Y ahí sí que le veo un avance tecnológico en cuanto a la percepción por parte del cirujano de lo que es el material que estamos utilizando en la intervención. A nivel de simulación prequirúrgica, en Son Espases hay un área muy importante de simulación que empleamos los otorrinos, los traumatólogos, cirugía vascular, neurocirugía. Quiero decir que, lo preguntaba el compañero, ¿no? En la medicina, desde luego, esta planificación prequirúrgica se viene haciendo desde hace tiempo. Enhorabuena de nuevo, y hay que seguir por este camino. Sobre todo, lo que veo más interesante es el desarrollo de estos dispositivos con percepción áptica, que yo creo que es muy interesante desde el punto de vista del cirujano. Estimular a la planificación prequirúrgica del paciente en sí, porque eso realmente se puede hacer. Y para ustedes, desde luego, va a ser muy interesante de cara a los resultados, sobre todo en implantología. Gracias. Muchas gracias. ¿Más preguntas o comentarios? Bueno, pues si no hay más preguntas, quiero agradecer de nuevo al doctor Pérez Ritor de esta excelente conferencia y a ustedes la asistencia, y se levanta la sesión.